I quins objectius et marques de cara al 2019? Que cal despertar per viure en una ciutat saludable, agradable per viure-hi i eficient per treballar-hi. I aquest és el resum d'allò que volem assolir i serem coherents i conseqüents amb totes les decisions i polítiques que fem per encaminar-nos a aquest objectiu de ciutat. Perquè volem tenir un projecte de ciutat consensuat que doni resposta a la propera dècada i més enllà de la nostra ciutat. I com valores el paper d'Esquerra Republicana aquests 4 anys a l'Ajuntament? Som la primera força de l'oposició i durant aquests 3 anys i escaig que portem de legislatura crec que hem fet el que les persones volien que féssim i el que nosaltres també ens vam marcar com a fita. I vol dir explicar allò que a la ciutat no funciona, fiscalitzar el govern, però alhora també fent propostes serioses, factibles, plausibles, de poder fer en un futur immediat, però també a llarg termini. I per tant hem volgut sempre i hem estat sempre conseqüents, coherents amb tot allò que diem, que pensem i que per tant després portem a la pràctica. Ara seràs el candidat a l'alcaldia per Esquerra a Rubí. Què significa per tu fer aquest pas? És una gran responsabilitat perquè és un partit amb una llarga trajectòria històrica. Són més de 87 anys d'història d'aquest partit, sense casos de corrupció, sempre al servei de la ciutadania, sempre al servei del país, i també una altra vessant que és la del repte, la del repte de que estem en una situació de poder guanyar unes eleccions municipals a la ciutat de Rubí i per tant aquest repte l'afrontem amb il·lusió, l'afrontem preparats, l'afrontem amb un bon equip de treball. Pot ser Rubí una nova ciutat del canvi? Bé, nosaltres ja fa mesos que ho diem i ho diem perquè serà així, perquè creiem que és així, perquè els números així ens ho indiquen, perquè l'evolució dels darrers anys així ens ho indiquen a nivell electoral, perquè cada cop hi ha moltes més persones a Rubí interessades en allò que expliquem, interessades en poder participar, que això és bàsic, i per tant nosaltres sortim a les eleccions del 2019 a guanyar. I a més estem convençuts que així serà. I el que haurem de fer, com no pot ser d'una altra manera, és posar-nos d'acord amb totes aquelles formacions polítiques que ara, durant aquesta legislatura, hem estat a l'oposició i nosaltres estem disposats a assumir les màximes responsabilitats en aquest projecte, en aquest canvi de ciutat, això sí, acompanyats i amb la voluntat d'anar de la mà d'altres formacions polítiques amb les quals hi tenim moltes coses en comú. És important que la ciutat ens ha reconegut la nostra professionalitat, la nostra manera de fer, la nostra honestedat, allò que nosaltres hem defensat després ho hem dut a terme i això ens ha ajudat moltíssim i després també ens ha ajudat moltíssim que som un partit obert, som un partit que defensa la llibertat, que no importa d'on vinguis, ni quina llengua parlis, ni a quin Déu resis, sinó el que importa és el que ens uneix, el futur i la necessitat de facilitar la vida a tothom, des de la igualtat, des de l'equitat. I aquests valors entenc que són uns valors que no tothom els té i que nosaltres no només els defensem, sinó quan tenim la possibilitat d'aplicar-los els apliquem i ho hem demostrat també amb la responsabilitat de la Generalitat de Catalunya. Estem presents a tota la ciutat, som persones que venim de tota la ciutat, de diferents àmbits, de diferents cultures i que el que ens uneix és la voluntat i la necessitat i l'estima de tenir una ciutat de primera. Despertar vol dir obrir els ulls, vol dir tenir idees noves, vol dir projectes nous i vol dir encarar el futur amb molta més energia, amb molta més decisió, amb molta més valentia. La nostra voluntat és tenir unes llistes electorals molt competents, on es valori molt la professionalitat o el bagatge professional, l'experiència personal de les persones, perquè ens trobarem un ajuntament que realment té problemes, està molt trinxat. A Esquerra sempre se li exigeix molt més i està molt bé que sigui així. Esquerra i de Rubí té l'oportunitat de donar exemple en què és possible que una ciutat en la qual ha guanyat Ciutadans a les darreres eleccions al Parlament i doncs el 2019 li donarem la volta i a Rubí ho podem fer i ho podrem fer
estic convençut que altres ciutats d'aquest país també ho poden fer i ho faran.